Uh, molt bona tarda, HelpAth és l'única empresa terrasenca que és present aquesta setmana al Mobile World Congress que ha començat avui a Barcelona. Tres socis la van fundar uh, en novembre del 2013 i treballen desenvolupant aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. Us ho expliquem en uns moments, però abans altres titulars. Carros, carruatges i cavalls han desfilat aquest diumenge per l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla en els Tres Toms. Una genet ha caigut des d'un cavall i un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques l'ha evacuada. El Terrassa Futbol Club agreuja la crisi amb la derrota contra la Montanyesa per 0-1. El conjunt de Geusolius Duque, però, ha merescut com a mínim puntuar en un bon inici de partit. El descens es manté a 5 punts. arrenca la 33a temporada BBVA de dansa amb el reconegut ballet de Biarritz. La prestigiosa companyia francesa ha interpretat dues coreografies inspirades en la música de Vivaldi i Chopin. Avui ha començat a Barcelona el Mobile World Congress. La presència terrasenca la protagonitza una jove empresa formada únicament per nou treballadors. És Health App i treballen creant aplicacions per a mòbils per a temes sanitaris com l'anorexia, la insuficiència renal o la prevenció del suïcidi infantil. HealthTap és l'única empresa terrassenca que participa en l'onzena edició del Mobile World Congress. Tres socis la van fundar el novembre de 2013. Desenvolupa aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. El book insígnia és T-CAP, una aplicació que permet el seguiment a distància de pacients amb trastorns alimentaris com anorèxia o bulímia. TCAPP TECAP serveix per adquirir dades de pacients amb trastorn de conducta alimentària del dia a dia dels pacients i proveir aquestes dades al metge terapeuta o psicòleg que els hi fa el seguiment. Seguim la teràpia cognitiva conductual i en té cap, ara mateix estem en fase de validació clínica. El nostre objectiu d'aquí a l'estiu és tenir més de 1.000 pacients fent servir l'aplicació i d'això va l'assaig clínic. Després d'aquest primer planeta n'han sorgit d'altres, aplicacions per a pacients amb insuficiència renal crònica per prevenir el suïcidi infantil o per a la recuperació cognitiva, entre altres. Aquesta empresa jove amb nou treballadors és la segona vegada que participa al Congrés de Barcelona amb estant propi de la mà d'acció l'Agència per a la Competitivitat de la Generalitat de Catalunya. És quasi indispensable, Nosaltres és la fira. I hem estat a altres fires més especialitzades, especialitzades del sector i no ens han aportat pas tant rèdits com ens ha pogut aportar el mobile, tant a nivell de visibilitat com a nivell de contactes fets. I es podem poder no només presentar les nostres solucions per trobar potencials clients, sinó també trobar potencials inversors i potencials socis que ens puguin ajudar a internacionalitzar l'empresa. Aquesta start-up desenvolupa aplicacions per a teràpies cròniques o de llarga durada en col·laboració amb diferents hospitals públics i clíniques privades de Catalunya i Espanya i esperen irrompre amb força el mercat de Finlàndia i Regne Unit. Doncs 100% d'ocupació als hotels de Terrassa pel Mobile World Congress de Barcelona. L'hotel Don Cándido, el Terrassa Par i l'hotel La Mola estan plens de persones vinculades a aquest congrés. Els tres establiments ofereixen un servei de tocar gratuït que trasllada els clients a la Fira de Barcelona. El Mobile World Congress, el congrés de telefonia mòbil més important del món, que manté des de fa més d'una dècada la seva cita en Barcelona, ha arrencat, com dèiem, aquest dilluns al matí. Canviant de tema, Terrassa en Comú acusa l'equip de govern d'haver triat un pacte amb Ciutadans per evitar-se la vergonya de rectificar la seva proposta de compra d'autobusos. La confluència d'esquerres assegura que els socialistes han volgut estalviar-se l'esforç de treballar per consensuar una proposta progressista. Per al partit, les prestacions ambientals dels híbrids són indubtablement millors, molt menys contaminants i més eficients. A més, segons els líders de l'oposició, Ciutadans s'ha deixat enganyar amb contrapartides absurdes i donarà suport a un govern que defineixen com a decadent i sense criteri. Terres en Comú considera que el PSC hauria d'haver reconegut el seu error polític i esforçar-se per defensar una alternativa més saludable per a la ciutadania. Segons la formació, el problema no ha estat la discussió d'aquest dictamen, sinó la nefasta gestió del govern d'anys anteriors en aquest àmbit. Això, segons TEC, és el que farà que la renovació de la flota no es produeixi fins al proper hivern, amb el risc d'averia greu o d'incendi que pot suposar en els vehicles més vells. Una noia ha resultat ferida de gravetat aquest diumenge durant la festivitat dels Tres Toms. La genet de Bequerisses ha caigut del cavall just abans de la sortida. La noia ha hagut de ser evacuada amb un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques. Carros, carruatges i cavalls han tornat a desfilar aquest diumenge al matí per l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla de Gara amb motiu de la tradicional festa dels Tres Toms. Les passades han començat amb retard com a conseqüència de la caiguda d'una genet des d'un cavall just abans de la sortida i que ha hagut de ser evacuada amb un helicòpter del Servei d'Emergències Mèdiques. La genet, veïna de Becarisses, ha resultat ferida de gravetat. La festivitat, organitzada pels amics de Sant Antoni Abat, protector dels animals, ha tingut el tret de sortida al dipòsit d'aigües de Can Boada i ha finalitzat el centre cultural després de fer dues passades per la Rambla. Aquesta tradició centenària, que aplega carruatges d'arreu, vol recordar la dependència que es tenia dels animals de càrrega, sobretot pel que fa al transport de mercaderies poder veure doncs, com feia el traginer, com transportava les mercaderies, no? Vull dir, els carros aquests grossos, que porten el seu pes, no ho simulen, sinó que porten el seu pes de palla, de sacs, Vull dir, és una oportunitat única, almenys un dia a l'any, doncs, que la, es pugui veure. No? Ho dèiem el president dels Tres Toms l'altre dia que ens vam reunir, que em va explicar més o menys com seria tota la, tot l'acte, tot l'esdeveniment, que, que aquest binomi entre ciutat i cavall sempre funciona i, bueno, insisteixo, no? tots els nens, tots, tota, tota, la gent de Terrassa s'aboca al carrer. Enguany ha tornat a desfilar el carruatge més que centenari de la cervesera d'Am, que només circula en ocasions puntuals. I com a novetat, ha destacat l'encapçalament de la rua amb els cavalls i genets del cos dels Mossos d'Esquadra. Els centres educatius inicien les jornades de portes obertes per al curs vinent. Les visites, que s'allargaran fins a Setmana Santa, estan programades en dies diferents per a cada centre educatiu. D'aquesta manera, les preinscripcions es podran fer des del dia 30 de març fins al 7 d'abril. Tria escola o institut per als fills és una de les preocupacions per a molts pares i mares en aquestes dates. I és que tot just aquest mes de febrer els centres educatius han començat a obrir les seves portes per mostrar les instal·lacions i els projectes curriculars que duen a terme. Les visites que s'allargaran fins a Setmana Santa estan programades en dies diferents per a cada escola. D'entre els centres que han obert les seves portes aquest cap de setmana, l'Institut d'Educació Secundària Montperdut ha rebut familiars i futurs alumnes amb els millors anfitrions possibles, els professors i els mateixos alumnes del centre. Aquestes últimes dues setmanes nosaltres hem anat a les seves escoles a presentar el projecte, però clar, ara és el moment de veure les instal·lacions. Per tant, la informació que ja tenien d'aquestes dues últimes setmanes, més la que han pogut gaudir del dia d'avui, serà el que els ajudarà doncs, a prendre una decisió pel, pel futur educatiu del seu fill o filla. D'entre les qualitats que fan decidir els pares per una escola o una altra, destaquen la proximitat a casa i el projecte educatiu. Faran primer de, de l'ESO, aquí al Montperdut, i a veure, a la primera elecció d'aquí de, de del Montperdut és perquè a la seva escola, a Rosse de Vila, tenen la meva educació, la mateixa. A veure, són d'ambients, de projectes i, bueno, és una, una mena d'educació especial. Un cop fetes les visites pertinents, arriba el torn de la preinscripció, que enguany serà just després de Setmana Santa. D'aquesta manera, des del dia 30 de març fins al 7 d'abril, s'admetran les sol·licituds per al nou curs escolar. No deixem l'àmbit educatiu. Els nens i nenes de l'escola Bressol La Casuna han participat en un taller amb l'artista Rat Soriano on han pogut pintar com ho feia Romà Vallès. Els petits han pintat amb diferents tècniques com les que feia servir el desaparegut artista contemporani que va deixar el seu llegat al centre cultural pintar com ho feia Romà Vallès. Això és el que han experimentat els infants de l'Escola Bressol Municipal La Casona, al barri del Roc Blanc. De la mà de les seves educadores i de l'artista terrasen Carrat Soriano han participat en aquest taller que porta per títol a prop de. Amb petits grups de sis nens i nenes han pintat amb diferents tècniques com les que feia servir el desaparegut artista contemporani que va deixar el seu llegat al Centre Cultural perquè els estem ensenyant que no sempre s'ha de pintar amb pinzell i pintura. ...com ara heu vist, no? algunes imatges... ...que inclús el nen ha acabat amb les mans, no? Per què? Perquè clar, el, el tenir matèria, el tenir sorra, pols de marbre, en aquest cas, no? Clar, el, els nens s'explaien, i això és el que ens interessa... ...moltes vegades. Pintaran amb esponges i amb aigua... I, i, ...i quasi que renten més que pinten, no? I això és el divertit, moltes vegades, que, ...que sàpiguen que existeixen aquestes coses. Aquests tallers són ja un clàssic per a les escoles Bressol... ...i centres de primària de Terrassa. En els darrers 11 anys s'han treballat diversos artistes de renom en activitats adaptades a les edats dels alumnes. Aquest taller sobre Romà Vallès també s'està realitzant a les escoles Bressol, Vallparadís i Coloraines. El proper curs la proposta estarà inclosa a la guia d'activitats del Servei d'Educació de l'Ajuntament i els centres educatius interessats la podran sol·licitar. De moment, el resultat d'aquests tallers, 12 quadres, 4 per cada escola Bressol, s'exposarà a partir del 8 d'abril al centre cívic Maria Aurelia Capmany, les obres s'acompanyaran de fotografies del procés creatiu d'aquests joves i intrèpids artistes. Les farmàcies terrasenques han tornat a sumar-se a la recollida de medicaments. Sota el lema Dona un medicament per a qui ho necessita, voluntaris repartits per 18 farmàcies han animat els ciutadans a comprar medicaments sol·licitats per entitats assistencials com ara la Fundació Busquets. Durant tot el matí, un degoteig de persones han passat per les farmàcies per col·laborar amb la novena recollida de medicaments impulsada per l'ONG Banc Farmacèutic. Sota el lema Dona un medicament per qui ho necessita, voluntaris repartits per diferents farmàcies han animat els ciutadans a comprar alguns dels 50.000 medicaments sol·licitats per les entitats assistencials sense ànim de lucre amb les que col·labora el banc. Existeix aquesta pobresa farmacèutica, que hi ha gent que necessita medicaments i productes sanitaris i és un bon dia perquè la gent col·labori, sigui solidària, passi per les farmàcies i agafi un dels medicaments o productes sanitaris que tenim a disposició de les entitats que ens ho han demanat. Estem recollint medicaments que no precisen prescripció mèdica, per tant són medicaments com paracetamols, ibuprofens, antihistamínics... Concretament a Terrassa, que fa 4 anys que participa en l'iniciativa, s'han sumat aquest dissabte 18 farmàcies i uns 40 voluntaris. La Fundació Busquets, l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i la Fundació Alba són les entitats terrassenques a les que aniran destinats els medicaments recollits. Molts ciutadans no sabien de l'existència de la campanya, però la resposta ha estat molt positiva, tant pels que hi ja aportaven el granet de sorra amb un medicament com pels voluntaris. Fa un parell d'anys que, que tinc com alguns amics i tal que ho havien anat fent i aquest any vam dir, bueno, va, perquè no ens apuntem, i juntament doncs, ens van anar passant la informació, una amiga que ens, ens va insistir perquè va, apunteu-vos que va molt bé i a més a més és per la Fundació Busquets, nosaltres en concret en aquesta farmàcia i vam dir doncs va, ens, ens animem. Pels que encara vulguin col·laborar-hi, al llarg de la setmana les farmàcies adherides continuaran recollint medicaments. Això sí, han de ser comprats al mateix establiment. Com ha de destacar, durant la jornada de dissabte s'han aconseguit al voltant de 16.000 medicaments a Catalunya i durant tota la setmana s'espera arribar als 20.000. Més temes relacionats amb salut. En aquest cas us parlem ara de l'associació Obertament, que lluita contra l'estigma de la salut mental. Dissabte es van instal·lar a l'IKEA de Sabadell per trencar tabús i barreres. Les persones amb un trastorn de salut mental sovint es senten aïllades a causa dels estigmes i tabús que imposa la societat. Amb l'objectiu de deixar enrere la por a ser discriminat i trencar amb les barreres socials, obertament, l'Associació de Lluita contra l'Estigma de la Salut Mental viatja per Catalunya per eliminar els prejudicis i donar peu a conversar sobre aquest tema. Un sofà és l'element central de la iniciativa Cap Conversa Pendent, que convida a seure les persones pròximes d'afectats per problemes de salut mental i xerrar amb d'altres que passen per situacions similars. Per aquest motiu, dissabte al matí, obertament s'ha instal·lat a l'IKEA de Sabadell, que és un dels patrocinadors de la campanya, acompanyats pel seu sofà. El que volem en aquesta campanya és trencar el tabú de la salut mental generant converses. És la millor manera de, de, tractar, de trencar, de amb aquests prejudicis i amb aquest tabú que existeix al voltant de la salut mental. No? Tothom coneix alguna persona que està passant per una problemàtica de salut mental, el que passa és que potser aquesta persona no, no s'atreveix a dir-ho i per vergonya o per por, a les conseqüències que té en termes d'exclusió, per exemple. Diferents voluntaris han xerrat amb gent desconeguda i han deixat fluir les paraules per no deixar converses al tinter. Jo li he explicat la meva la meva història de vida, eh de, bueno, va he patit, bueno, pateix una malaltia, eh llavors quan a, a partir dels 30 anys em vaig estabilitzar i bo m'he portat una vida normal, eh llavors pues li he explicat una mica de la meva experiència. Al principi una mica parada però després quan he parlat amb ell doncs m'ha agradat molt que facin aquest tipus de campanya. L'estratègia de la campanya és sacsejar doncs, les consciències i fer que les persones que coneixen algú proper que ha passat per un episodi de salut mental s'hi acostin i abordin aquesta conversa pendent amb la societat. La Biblioteca del Districte 2, del carrer Sant Cosme, ha acollit aquest divendres a la tarda la conferència Lectura de Textos Sagrats per la Pau, a càrrec del pastor David Moniesa. L'acte forma part del programa del Mes de la Pau 2016. En el transcurs de l'activitat s'han llegit textos sagrats de diverses religions i s'ha tractat el concepte filològic i el context històric dels diversos llibres sagrats. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha assistit a la conferència. És tan evident. Ningú haurà de... El Terrassa Futbol Club agreuja la crisi amb la derrota contra la Muntanyesa per 0 a 1. Un gol de l'exterracista Pere Sagarra en el segon temps ha donat la victòria als de Nou Barris. El conjunt de José Luis Duque, però, ha merescut com a mínim puntuar en un bon inici de partit. La crisi del Terrassa Futbol Club s'agreuja. Ja són vuit setmanes sense conèixer la victòria. Aquest diumenge ha caigut per 0-1 amb la muntanyesa a l'Olímpic i continua perdent llocs a la classificació. Els de José Luis Duque són ara 14, tot i que les places de descens es mantenen a 5 punts. L'equip agarenc era conscient que la visita dels del nou barris, que ja són segons de la classificació, era tot un examen de cara a canviar la dinàmica de resultats. Un xut de Chele als 8 minuts que s'ha estavellat al travesser, podia haver canviat el signe del partit. De fet, el Terrassa ha sortit a buscar la porteria contrària i una falta llançada per Burgos ha estat a punt d'inaugurar el marcador. Però Tato Burgada ho ha evitat. Una acció individual de Joan Grassa, que ha portat el porter visitant, i una rematada d'estrada que ha sortit per sobre el travesser, han estat les últimes accions de perill d'un Terrassa que mereixia haver marxat al descans amb avantatge. La muntanyesa, en canvi, ha aprofitat les poques ocasions que ha tingut i en el minut 56, un cop de cap de l'exterracista Pere Sagarra ha significat l'únic gol del partit. El defensa no ho ha celebrat per respecte a la seva antiga afició. Els visitants han pogut ampliar les diferències poc després, però Carlos ha estat providencial en un xut de l'eix del Mau. Boniquet de falta ha pogut empatar, però els tres punts han viatjat cap a Barcelona. Hemos estado cerca de su área. Sí, sí que es verdad que los primeros 20 minutos hemos estado un poquito mejor que, que el resto del partido. Pero poco a poco ellos nos han ido comiendo terreno, más que con su fútbol, con su manera de defendernos. Y nosotros no hemos dado esa velocidad que hoy necesitaba el partido para que ellos no se organizasen tan bien como lo han hecho. Y al no tener esa velocidad y no tener las ideas claras, pues la verdad es que no hemos estado, digamos, eh, no hemos hecho un buen partido y al final, pues bueno, el resultado negativo. El Terrassa, que només ha sumat dos dels últims 24 punts possibles, visita dissabte al Cerdanyola. I en hoquei i herba masculí, Atlètic i Club Agarà han guanyat, però patint, el tenis i el taburiente. Els de Can Sales, tercers, han derrotat l'equip Càntabra per 2 a 1, remuntant un marcador en contra. Els ratllats, que es mantenen segons, s'han imposat per idèntic resultat en el seu desplaçament a Canàries. Victòria en patiment la que ha aconseguit aquest diumenge l'Atlètic davant el tenis de Santander en la represa de la Lliga a la divisió d'honor masculina. El conjunt de Roger Pallarols ha acabat guanyant 2 a 1, però ha hagut de remuntar un marcador advers. Els de Can Sales han disposat d'ocasions per marcar al llarg dels dos primers quarts. Ignasi Guerrero ha xutat per sobre de la porteria i Álvaro Floranes ha evitat amb les seves aturades el gol de Dani Malgosa, però l'equip Cantabra també ha posat l'Atlètic amb moltes dificultats. El seu ordre defensiu i les ràpides sortides al contracop han generat perill i en una d'elles Pedro López Alonso ha fet el 0-1 en el minut 26. Abans del descans, els Agrenc's han pogut empatar en un penal corner, però ni Marc Sallés ni Guerrero en el refús posterior han estat encertats. A la represa l'Atlètic ha donat major velocitat al partit i ha tancat el rival a la seva àrea. Fruit de la seva insistència ha arribat el gol de l'empat en el minut 34. El penal corner llançat per Roc Oliva el desvia Albert Beltran per fer l'1-1. Abans de finalitzar el tercer quart, els de Pallarols han pogut fer el segon, però aquest cop la jugada d'estratègia en el penal s'ha estavellat al travesser. Finalment, l'Atlètic ha obtingut el premi de la victòria en un xut directe de penal de Jordi Carrera. Buscàvem una mica pujar a intensitat, que es veiés diferència entre la preparació que hem pogut fer nosaltres i la que m'imagino que han pogut fer ells, i la veritat és que hem començat molt forts, però veure que xocàvem una vegada darrere l'altra amb un equip doncs, molt molt defensiu a darrere, doncs ens ha fet perdre una mica els nervis i a més a més amb l'única arribada que han tingut quasi en tot el partit et fan gol, o sigui que eh, llavors han vingut nervis i imprecisions, però penso que la segona part ha sigut molt diferent, hem jugat més tranquils, més amb cap i amb alguns canvis que hem fet que ens han funcionat i hem aconseguit capgirar el marcador que evidentment ara és, és l'important, nosaltres no podem, no podem regalar cap més punt. L'Atlètic es manté tercer amb 22 punts. Sis més té la cara, que continua segon després de guanyar 1-2 al camp del Taboriente. I en categoria femenina, la Gara i el Club Deportiu Terrassa han tornat a la Lliga després de dos mesos d'aturada. Un solitari gol de Carina Domingo ha donat la victòria a les ratllades que han hagut de patir de valent per derrotar el Coe al tennis. El Club Deportiu Terrassa també ha aconseguit la victòria en la represa de la Lliga després de guanyar 0 a 2 a Alta Oriente. El retorn de la Lliga, després de dos mesos aturada, ha estat a punt de passar-li factura a l'equip femení del Club Egara, les ratllades han hagut de suar de valent per desfer-se del tennis per un gol a zero. Les càntabres, últimes amb només dos punts i sense conèixer encara la victòria, han merescut puntuant la seva visita al Pla del Bonaire, però un solitari gol de Carina Domingo en el tram final ha acabat donant els tres punts a l'Egara. El tenis ha sorprès amb el seu plantejament arriscat, amb una forta pressió defensiva que les de Nacho Fernández no han sabut superar. De fet, les visitants han posat setge a la porteria local i només la falta de punteria i la portera ratllada han evitat el gol. Legara només ha creat perill en jugades de penal, però Maria Tost tampoc ha trobat la manera de superar la portera del tennis. A la represa s'han equilibrat les forces i tots dos equips han disposat de clares ocasions per inaugurar el marcador. Quan tot semblava indicar que els punts es repartirien, una acció d'oportunisme de Karina Domingo a 6 minuts per al final ha acabat donant el triomf al seu equip. No jugamos bien, la verdad que no, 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 no tuvimos un juego asociativo muy bueno, Creo que tenemos mucho para mejorar, la, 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 esta segunda parte de la pretemporada no fue del todo buena por el hecho de que teníamos jugadoras en sala, jugadoras con la absoluta, eh, son dos meses de parón desde el último partido. Bueno, y querés hacer en un rato o en, o en 60 minutos lo que hace dos meses no estás haciendo y bueno, eso lleva a que tenés nervios, ansiedades, bueno, el que mejor lo gestiona es el que se lleva al resultado final. El Club Deportiu Terrassa s'ha sumat a l'excedent cap de setmana en els equips locals i ha derrotat a domicili el Taboriente per 0 a 2. Tant l'Egara com l'equip de les Pedritja sumen 18 punts i ocupen la cinquena i sisena posició respectivament. La zona de play-off està a 4 punts. Ja ha arrencat la 33a temporada BBVA de dansa al Centre Cultural. Ho ha fet aquest dissabte amb el reconegut ballet de Biarritz. La prestigiosa companyia francesa ens ha visitat amb dues peces del director i coreògraf Thierry Malandén, Estro i Nocturs, dues coreografies inspirades en la música de Vivaldi i Chopin. Un joc de llums combinats amb elements sonors han obert el taló de l'Auditori del Centre Cultural i han donat pas a l'inici de la temporada BBVA de dansa 2016. Ha estat aquest dissabte a la nit amb la presència de la prestigiosa companyia francesa del ballet de Biarritz, que ha tornat a visitar de nou Terrassa, amb la interpretació de dues peces del reconegut coreògraf Thierry Malandem. L'espectacle s'ha encetat amb l'obra d'Estro, una coreografia inspirada en l'estro harmònic Opus 3 d'Antonio Vivaldi, l'obra concertant més coneguda de Vivaldi després de les quatre estacions. La segona part del programa l'ha obert la música de Frédéric Chopin, Presa dels seus estats d'ànim, els nocturns expressen les penes de l'amor amb la profunditat de la seva naturalesa nostàlgica. Després del ballet de Biarritz, visitarà Terrassa la Companyia Nacional de Danza. Serà el 12 de març. I la nova jescava ha estat a l'escenari aquest dissabte a la nit de la presentació del nou treball de Blau Mut, titulat El primer arbre del bosc. Aquest nou àlbum proposa un pas més del grup tant a nivell de producció com a nivell de complicitat sonora. Amb una bateria potent, Blau Mut destapa el seu single d'obertura que dona nom al treball. Aquesta nova etapa reporta a la banda una gira arreu del territori que ha passat novament per Terrassa, superant la gran acollida de la primera. De fet, les entrades per a aquest concert de dissabte estaven exaurides. Amb la Umut ens acomiadem, més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Us recordem que aquesta nit, al programa El Quarto de Reixa, Quico Simós entrevistarà Cesc Poc, president de Minyons. Gràcies per la vostra companyia. Fins demà, bona tarda. Es que...